de la plataforma Col·legi Cremona volem denunciar les retallades que estem patint en educació i la política educativa de l'actual govern. Manifestem el nostre rebuig a l'arranjament escolar, on desapareixen moltes línies de 3 anys de moltes escoles de la Comunitat Valenciana. La desaparició d'aquestes línies és el principi de la desaparició d'escoles públiques, les úniques que realment ofereixen una igualtat d'oportunitats per a tots els xiquets i xiquetes. Aquests tancaments de línies venen precedits per unes mesures que poquet a poquet van desprestigiant l'escola pública. L'augment de ràtio de les aules va en detriment de la qualitat educativa. Pedagògicament no és viable una aula amb 30 xiquets i xiquetes, i molt menys en infantil. Volem una ràtio inferior a 25. El districte únic, que fomenta un rànquing d'escoles com si fossin empreses. La eliminació de línies en valencià és un atac directe a la nostra llengua, la que representa la nostra cultura. Totes aquestes mesures que porten al tancament d'aules de 3 anys amb el consegüent tancament d'escoles vulneren el dret fonamental d'accés a l'educació contemplant a la nostra Constitució. El Col·legi Ciutat de Cremona som una víctima més d'aquesta política educativa. L'any passat, l'arranjament escolar ja ens va deixar amb 2 unitats més de 3 anys i ara la Conselleria ha suprimit l'única que ens quedava, eliminant d'aquesta manera l'única línia d'accés al centre. Amb aquesta decisió, 27 famílies no podran exercir el seu dret de lliure elecció de centre i hauran de portar els seus fills o filles a 2 escoles diferents, a les dificultats que això comporta per a la conciliació de la vida familiar. I a més, la resta de famílies viurem a la incertesa de saber què passarà amb el futur del nostre col·legi. Patim des de fa 7 anys les promeses incomplides pel que fa a la construcció del nostre col·le. Des del 2008 tenim els terrenys cedits, els planos, els diners del BEI i encara estem esperant la nostra escola. Per tot això, assumim com una qüestió de dignitat la continuïtat de la nostra escola. Aquests són els motius per als que els pares decidiren fa ja 53 dies començar un tancament indefinit dins de la nostra escola. Motius per als que hem decidit configurar la plataforma Col·legi Cremona Tots som Cremona. Plataforma que treballa i lluita per a que no es tanque la nostra línia, per a que no es tanque el Cremona i per a que no es tanque l'educació pública. Per tot això, reivindiquem des d'ací el manteniment de la nostra línia de 3 anys, de totes les línies de 3 anys de la nostra localitat i de totes les escoles de la Comunitat Valenciana, perquè volem una escola pública de qualitat i en valencià, la nostra, perquè si es pot, tots som Cremona.